El fang va complicar el rendiment a més d'un ciclista en la segona prova del Campionat de Catalunya de Bike Trial, que es va disputar a Sant Joan de les Abadeses. La competició es va convertir en tot un repte tècnic per a tots els participants, a causa de les fortes precipitacions que van caure el dia abans. La humitat, la boira i el fang que hi va haver a l'entorn boscós de l'ermita de Sant Antoni va provocar que l'esdeveniment es convertís en tot un test de precisió. Els pilots trobaran que patina molt, les pedres, si ja de per si patinen, estan humides, encara patinaran més, llavors han de ser molt precisos, amb una tècnica molt fina i han de rodar molt fina. Si poses la roda a lloc, t'aguantes bé. En el punt de que poses en alguna llosa que patina una mica, doncs ja patinen. Una 60ena de pilots repartits en 12 categories diferents van prendre part de la cursa. Tots van haver de completar dues voltes a les 5 zones que els va preparar la Unió Catalana de Bike Trial, amb un temps limitat de 2 hores. L'entorn on va tenir lloc el trial va agradar als organitzadors. Sí, Sant Joan de les Abadeses, per tots els que hem muntat en moto trial o som aficionats al món del trial, amb els 3 dies de Santigosa i amb altres proves que s'han organitzat aquí, ho coneixíem, però en el bike trial feia molts anys que no venien cap aquí, cap a terres gironines, i la veritat que és un autèntic paradís per això, per la pedra, per la molsa, per les arrels, per la humitat. Estem acostumats a que avui en dia el jovent els agrada entrenar als bike parks, però l'essència del bike trial és el 100% natural i és una mica des de la Unió Catalana de Bike Trial també el que fomentem, no? de compartir esport i natura. La propera prova del campionat es disputarà el 3 d'octubre a Vallgorguina.